Té més de 45 anys i estàs amb atur, t'ajudant-me a trobar feina mitjançant el taller de Canvas més 45. Posa en valor les teves competències. El taller Canvas costa de 15 hores de duració, 5 sessions d'assessorament grupal i una sessió dedicada a l'entrenament de l'entrevista de selecció. Per poder-te apuntar al taller Canvas has de fer la preselecció a través de la nostra pàgina web. Posa en relleu les teves competències per que siguis la persona idònia per poder ocupar aquest lloc de treball. A més d'aquest taller específic, Palma Activa també posa a la teva disposició altres serveis, com per exemple la formació gratuïta dedicada a les competències laborals i a la recerca de feina. Te convidam a que venguis a Palma Activa, aquí a les nostres oficines del carrer Socor 22.